per implantar a Terrassa un procés de pressupostos participatius. Concretament, el que proposem en aquesta proposta és iniciar un procés participatiu valorat en 2 milions d'euros per decidir sobre inversions. Un procés que s'haurà de finançar amb el superàvit de l'any 2020, que el govern municipal estima en com a mínim 7,5 milions d'euros, i per tant una xifra suficient per poder finançar aquesta proposta que avui presentem. El superàvit es sabrem amb la liquidació del pressupost, que està previst que sigui el mes de març, i per tant el que proposem és que aquest procés de pressupostos participatius en inversions se celebri en el primer semestre d'aquest any, de l'any 2021. Un pressupost, insisteixo, valorat en 2 milions d'euros, que la ciutadania pugui decidir el destí de 2 milions d'euros en inversions municipals. Però amb aquesta proposta també anem una mica més enllà, fem un pas més endavant pel que fa a la participació de la ciutadania en el pressupost, i és que proposarem també iniciar els treballs per dissenyar un procés de participació ciutadana en el pressupost ordinari de l'any 2022. Tradicionalment, sempre hem concebut la participació en el pressupost només en l'àmbit de les inversions. Certament, les inversions són importants, però creiem que també cal avançar i cal donar veu a la ciutadania en altres capítols de despesa, com pot ser el capítol 2, que és el referent a despeses en béns corrents i serveis. La ciutadania ha d'influir, ha de decidir la implantació de les polítiques públiques del govern municipal, no només en les inversions. De fet, aquesta és una idea que no és nova, és una idea que precisament el regidor, l'actual regidor d'Hisenda del govern municipal, el senyor Isaac Albert, ja va defensar en el mandat anterior. Per tant, esperem que no hi hagi cap problema perquè sigui acceptada ara que la presentem. Creiem que aquesta és una proposta oportuna. I és una proposta oportuna perquè Terrassa té una llarga trajectòria pel que fa a la participació ciutadana en els pressupostos. A tall d'exemple, en el període 2008-2011, el govern municipal del moment va iniciar un procés participatiu amb l'objectiu que la ciutadania pogués decidir el destí de 4 milions d'euros per inversions en aquest període. Un altre exemple, en el mandat anterior, els consells municipals de districte van decidir per primer cop en democràcia en què projectes d'inversions destinar la xifra de $500,000 d'euros anuals, el que suposava 83.000 euros per cada districte a l'any. En paral·lel, també al mandat anterior, la ciutadania també podia participar en l'elaboració de polítiques públiques a través del Pla d'Acció Municipal, que coneixem com a PAM. De fet, els terrassencs i les terrassenques podien presentar propostes per tal que el govern les inclogui en aquest Pla d'Acció Municipal independentment de quina era la càrrega pressupostària d'aquestes propostes. En definitiva, en mandat anterior, la ciutadania de Terrassa disposava d'eines de participació. En mandat anterior, la ciutadania podia decidir en les polítiques públiques del govern municipal, una situació que contrasta amb la que vivim al mandat actual. Y también este es otro motivo por el que presentamos la propuesta y que queremos denunciar también de forma clara. Y es el grave retroceso que estamos viviendo en Terrassa en participación ciudadana desde que gobierna Jordi Ballart con Esquerra Republicana. Desde que governa Jordi Ballart, la ciutadania de Terrassa no pot decidir. Ballart no ens deixa participar a la ciutadania de Terrassa i així, no ho dic jo, ho demostren els fets i ho demostren els processos participatius que hi ha en marxa, que són cap. El estado de la participación ciudadana actual contrasta con el mandato anterior. Nos encontramos sin ninguna herramienta de participación. A día de hoy, la ciudadanía no puede participar de ninguna forma en las decisiones que se toman en la ciudad. No hay ningún proceso de participación ciudadana puesto en marcha por el actual gobierno. Los consejos de distrito, que ya no
pueden decidir sobre las inversiones, igual que sí que lo hacían en el mandato anterior, ahora no pueden hacerlo. No solo eso, sino que acabamos de conocer de forma muy reciente que la única partida que todavía tenían un margen de decisión, que eran los 10.000 euros de cada distrito en concepto de actividades de dinamización, dejarán de poderlos gestionar porque se convertirán en subvenciones y, por lo tanto, las subvenciones, como ya sabéis, es una herramienta que gestiona el gobierno municipal y que, aplicando unos criterios técnicos, se aplican desde el gobierno municipal. Por lo tanto, la decisión que hasta ahora tomaban las entidades en los consejos de distrito también dejarán de tenerlas. En definitiva, y en conclusión, nos encontramos ante una situación en la que ni las entidades ni la ciudadanía a título individual puede participar de ninguna de las maneras en las decisiones que se toman en la ciudad. Por lo tanto, de forma clara, con esta propuesta lo que queremos y lo que pretendemos es recuperar todo lo perdido en lo que se refiere a la participación debido a las políticas de Esquerra Republicana i de Jordi Ballart. És una proposta que creiem important perquè afecta a la principal eina que té un govern, el govern municipal, per fer política, que són els pressupostos. I esperem que en el ple serà debatuda, esperem que pugui ser aprovada, creiem que era important i per això la volíem compartir amb vosaltres. Per tant, jo per part meva ja estic, si teniu alguna